Com podem configurar el servei de menjador, acollida i transport? Doncs hem d'anar a Gestió, Menjador i Configuració del menjador. Aquesta pantalla és exactament igual en els tres serveis. A la primera part trobareu l'estat d'assistència quan passeu llista. Aquí marcareu si voleu que per defecte tots els inscrits apareguin com a presents, com a absents o cap de les dues opcions. En el primer cas, quan passeu llista, només haureu de registrar els absents. A la segona, haureu de registrar els presents. I a l'última, haureu de registrar els presents i els absents. Trieu una configuració o una altra tenint present que a partir d'aquest control, Clic Edu cobrarà els puntuals i descomptarà dels permanents els dies que hagin faltat. Podeu posar també si voleu que per defecte el tipus d'inscripció sigui puntual o permanent, segons us interessi pel moment del curs. L'assistència de les inscripcions puntuals d'un dia es guarda automàticament. Això vol dir que per un alumne que s'inscrigui aquell mateix dia no caldrà indicar que és present al servei, ja que es dona per fet que hi serà. En aquesta part escriureu un text introductori perquè el vegin els alumnes i els pares. Per últim, si voleu que a la pantalla d'administrar inscrits apareguin aquestes informacions en unes noves columnes, haureu de fer check a aquestes opcions. Mostrar qui ha fet la inscripció de l'escola o algun dels responsables, mostrar la data d'inscripció o mostrar les observacions de les inscripcions. Quan ho tingueu tot fet, feu clic a guardar.